Hola, soy Celia Brau, fisioterapeuta. Voldria començar donant-vos uns xicotets exercicis i uns consells per a previndre o aliviar molestes que puguem tindre per la zona de l'esquena estos dies que estem més sedentaris. El fet d'estar moltes hores assentats al sofà o a la cadira o davant de l'ordenador fa que acumulem tensions en la zona baixa de l'esquena, zona cervical, perquè normalment, quan estem assentats, no estem en la postura idònia per a l'esquena. Quasi sempre el que fem és deixar-nos caure i ens fiquem de la postura més còmoda. Tot el pes recau baix o inclús a la zona dels ombros. Bé, en material que podeu tindre a casa, anirem fent una sèrie d'exercicis molt senzillets que us donaran molt bon resultat. Començarem per tot el que és la zona lumbar baixa, ¿vale? Per les lumbars. Buscarem donar-li mobilitat. ¿Vale? El moviment que volem fer és este. Avant i atràs, un costat i l'altre, i cercles. Ahí el que podem fer, si algú disposa d'una pilota de pilates, un fitball, perfecte, perquè és la manera ideal d'anar manejant tota aquesta zona. Però si no, què podem fer? Busquem una pilota, per exemple, d'esta mida, qualsevol tipus de pilota, i ens fiquem en una cadira, al llit, on puguem, i ens assentem damunt de la pilota. ¿Vale? Ens fiquem damunt de la pilota i fem aquest mateix moviment. Podem acompanyar-nos amb la respiració, serà moviment lento, però ampli. Lento, avant i atràs, avant i atràs. Deixem caure cap a un costat, cap a l'altre. Ahí i ahí. El cos no se maneja, simplement manegem la zona de baix. ¿Vale? Un costat i l'altre. I després fem cercles. En un sentit, en sentit contrari, i com si volguérem fer, dibuixar un buit. Moviment, recordem, tots seran moviments amplis, però a poc. Repetim. Avant i atràs. Intento donar-li tot el recorregut. Està al final, està al final. Ahí i ahí. Repetim. Un costat. L'altre, un costat, el moviment que fem és este. Pam, me deixo caure. Un i l'altre. I cercles, ampli. Vale? Els ombros no se menegen, estan fijos, i menegem la pelvis. Vale? Canviem de sentit, sentit contrari, i buits o infinitos. Vale? Això mateix podem fer plantats. Per què diem la pilota? Perquè la pilota als últims moviments ens ajuda. Al final del recorregut ens porta i ens ajuda. Ens porta i ens ajuda. Ens deixem caure i ens ajuda que el moviment siga més gran. Vale. Una altra cosa que podem fer, vale, és buscar la extensió. En el sedentarisme, la columna tendeix sempre a la flexió, al moviment de flexió. Llavors el que volem fer és donar-li una miqueta d'extensió. I cap atràs. Vale? Fiquem les mans. Hasta on puga, aguanto uns segons i torno. Aguanto uns segons i torno. ¿Vale? Repetiríem unes 10 vegades, més o menys. Vale. Més cosetes que podem fer. Pilotetes de tenis.
si no teniu pilotes de tenis, qualsevol cosa que puga ser similar, o pilotes més blanetes, algo que siga més o menys redó, vale? El que farem ara serà gitar-nos en terra, jo ho faré plantada perquè me pugueu veure millor, vale? I gastarem les pilotes per alliberar tensions als punts on se'ns acumulen més. Per exemple, buscarem i en la zona lumbar, quasi que al final, quasi que al final de la columna, ficarem les dues pilotetes i el que fem és gitar-nos i relajar-nos damunt d'elles. I respirem. Agafo aire, tiro i me relajo. Intento pressionar una miqueta sobre aquests puntets. Respiro, vaig respirant i aguantaríem entre 2-5 minuts. Pugem una miqueta més les pilotes, ¿vale? Com si fos una miqueta per baix de la línia del sujetador, i el mateix. Estem gitats en terra, apoyo tota l'esquena en terra i respiro. I en cada respiració intento apretar una miqueta contra les pilotes. Cada vegada que tiro aire, tiro i vaig una miqueta pressionant. No tinc que arribar al dolor. Una miqueta de molèsties possible que tinguem, però no arribem al dolor. I el mateix, entre 2-5 minuts. Pujo una miqueta més i en la zona entre les espaletes repetim. Apoyo i deixo caure. Si ho podeu fer en terra, millor que al llit, ¿vale? Perquè al terra ser dur sempre notareu més les pilotes. ¿Vale? I el mateix, vaig respirant i vaig alliberant tota la tensió. Si en algun d'aixòs punts teniu més molèstia, el que heu de fer és mantindre una mica més en aixòs punts. Anar més suau, pressionant menys, però allargar-lo en el temps. I finalment igual, però aquí amunt. Una miqueta baix del coll, ¿vale? Els puntets aixòs que se sol carregar la tensió, ahí. I el mateix, apoyo. Apoyo, apreto, respiro, vaig pressionant. Una altra zona que també se sol acumular tensió, sobretot la gent que sol tindre problemes lumbars, és a la zona al mig del gluti, el piramidal, ¿vale? Faria el mateix. Ficaríem les dues pilotetes en aquests punts i ara el que faríem és, en els genolls doblegats, obric i tanco cames. ¿Vale? Me fico, doblego genolls i obric i tanco. Gitats. Recordo que és tot gitats, ho faig així perquè me pugueu veure més. ¿Vale? Genolls doblegats, obric, tanco. Obric, tanco. Obric, tanco. I finalment, un altre punt que allibera molta tensió és a nivell del peu. Ficaríem la piloteta en terra, xafem en el peu i ens fem com un massatge en la pilota, per tota la planta. Igualment, si en algun punt notem que hi ha més tensió acumulada, aguanto, pressiono, relajo. Torno a fer per tot el peu, apreto un poquet més, relajo. Faríem primer un peu, després l'altre. Vale? Faríem. Si teniu per casa morter, el pal de la granera, podeu aprofitar també això per fer-vos vosaltres com un automassatge o algú que estigui a casa amb vosaltres, si no esteu sols i voleu que algú vos ho faiga, també se pot fer. Com ho faríem? Per qualsevol part del cos, és com un rodillo, o sigui, com els rulos, però si no teniu cap per casa, això pot valdre. ¿Vale? En les dues mans, per exemple, podríem fer per la zona del coll o per una cama, ¿vale? És com si volguérem amassar i ens apretem i relajem aquesta zona. Ens podríem fer com un xicot de massatge per la zona d'ahir. ¿Vale? Si teniu algú que us vagi a fer, també se pot fer per tota la zona dels trapecis, ¿vale? O en la mateixa.
mateixa piloteta de antes. Ahí. I apreto. Vale? Un costat. I l'altre. Vale. Ara buscaríem una pilota més planeta, un coixí, vale? Per a fer una miqueta de treball de la zona cervical. Agafo la pilota, el coixí o el que tinga, i o bé gitats, o bé assentats, o bé plantats contra la paret, ens ficaríem la pilota baix del cap. Vale? Si estem gitats, millor. Vale? I ahí el moviment que faig és el d'apretar la pilota. Apreto, aguanto un segonet i relajo. Apreto, el moviment és en el cap, no és en el cos, sinó que en el cap apreto pilota, apreto coixí, mantinc i relajo. Vale? I després ho tornem a fer sense. Apreto contra en terra, contra la paret i relajo. Apreto i relajo. Després agafem la mà, la nostra mà, ens fiquem la mà que ens agarre tota la zona de la nuca i pessigo. Agafo, pessigo fort i aguanto. I en eixe pessic, mantenint, el que faig és xicoteig moviments a baix i amunt. Baixo, pujo. Baixo, pujo. Mantinc i giro, torno. Giro, torno. Giro, torno. Canvio de mà, el mateix. Agafo, pessigo fort i vaig. Baix, dalt. Baix, dalt. Baix, dalt. Giro un costat, giro l'altre. Molt poquet per a no perdre el que és el múscul que tinc entre els dits. Vale? Això també us ajudarà a alliberar una mica de tensió per la zona del coll. Vale? I finalment podem fer també estiraments. Ahí, mantinc uns segons, recordo sempre d'anar acompanyant la respiració, vaig respirant, tiro aire i mantinc un segonet. Ara de costat, tiro, respiro i aguanto i ahí, respiro i cap avall. Vale, com veieu, són cosetes molt senzilles, molt bàsiques, però que vos poden ajudar molt a alliberar una miqueta de tensió per la zona de l'esquena. Vale? Ara passarem a fer una miqueta de hipopressius, d'abdominals hipopressius. Els abdominals hipopressius, en un principi, se van fer pensant en les dones, en el postpart de les dones. Perquè vam veure que era la millor manera de treballar el sòl pèlvic sense pressió. Què vol dir sense pressió? Sempre que fem algun exercici o fem un esforç, sempre el fem fent tota la força cap a baix. Entonces, el nostre sòl pèlvic és el que està aguantant tota la pressió. Estos exercicis el que fan és tot el contrari, lliberar de pressió el sòl pèlvic, mentre que al mateix temps estem treballant el que és el transverso, que és com una cremallera natural. Estem creant una cremallera que el que fa és, per una banda, tancar i per l'altra, pujar tot per a que no tinga pressió el sòl pèlvic. Vale? Com dic, en un principi estàvem fets només per al postpart, pensant molt en
pensant molt en aquesta època de les dones. Però al final se va veure que va bé per a tot tipus de treball. O sigui, sempre que volguéssim llevar el que és la pressió al sòl pèlvic. I de manera refleja treballa molt la musculatura. Està totalment indicat per a xicotetes perdudes d'orina, inclús quan hi ha tema d'hèrnies discals, hèrnies inguinals, hèrnies umbilicals, perquè, com he dit, el que fa és, per una banda, alliberar molt el que és la pressió i, per l'altra banda, treballa el que és la faixa abdominal, ¿vale? I ens està creant una faixa natural. ¿Vale? Com se fan? Se fan en unes postures molt concretes, que ara les anirem veient, però sobretot el que se treballa és en apnea expiratòria. Què vol dir això? Això el que implica és que jo agafo aire, el tiro, i quan ja no me quede aire, sense tornar a agafar, el que faig és amago la panxa que va dins mentre obric les costelles. ¿Vale? Repeteixo. ¿Vale? I ho anirem fent poquet a poquet. Inspiro, tiro, i quan ja he tirat l'aire, faig una apnea. Amago panxa que va dins i obric costelles, però no faig la força en els ombros. ¿Vale? Us faig una xicoteta mostra. Seria, inspiro, tiro, ¿vale? Com veieu, el que fa és, l'obrir les costelles, quan obri les costelles, això fa que la mateixa panxa ja entre que va dins i tanque, ¿vale? Repetim. Sobretot el que no hi ha que fer és tornar a agafar aire després. És agafo aire, ¿vale? Això ho hem d'aguantar sobre uns 10 segons en les postures que ara anirem fent. Si voleu practicar-lo per casa, primer anem practicant, podeu practicar l'apnea fent el moviment de... ¿Vale? Ara l'estic marcant molt en la gola, però realment no és aixina. Teniu que notar que és com si volguéreu agafar aire quan realment no el tinc. ¿Vale? Les primeres vegades l'ideal seria tapar-se la boca i el nas i intentar fer-lo així. Vale. De tota manera, no hi ha que obsessionar-se molt si no surt, perquè l'important també és anar fent els exercicis. L'apnea el que fa és reforçar aquest treball, però el més important és amagar la panxa i obrir les costelles. Vale? Començarem les postures més bàsiques, que són, estem plantats, fiquem, les premisses bàsiques són els peus a l'altura de les caderes, els ombros, l'esquena, alineat, i el coll, doble mentón. O sigui, intentem no estar ahí, ni amunt, ni avall. Vale? Partint d'ahí, el primer exercici. Farem el tronco cap avant, fiquem el pes a la punteta del dit gordo. Els braços girats i avant. I els genolls en una xicoteta flexió. Vale? En aquesta postura, inspiro, tiro, apnea, amago panxa, obri costelles, aguanto, els ombros baixats, les costelles ben obertes, mantinc, aguanto, aguanto, respiro. Aguanto la mateixa postura, perquè es fan 3 repeticions en cada postura. Inspiro, tiro, apnea, obri. 1, 2, allargo columna, 3, 4, relajo hombros, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I una més. Inspiro, tiro, apnea, obri costelles. 1, 2, allargo columna, 3, 4, 5, 6,
set, buit, nou, deu. Mateixa postura, però pugem els braços a l'altura dels ombros. ¿Vale? Ni me'n vaig ahir davant ni detrás. Esquena continua en el puesto, cap al puesto, braços. Els braços estan en tensió, no estan ballant. ¿Vale? Aguanto una postura firme, pesa la punteta dels dits gordo. Inspiro, tiro, apnea, una, dos, relajo hombros, tres, obric for les costelles, cinc, allargo columna, sis, set, vuit, nou, deu, aguanto, respiro, agafo aire, tiro, apnea, obric for costelles, una, dos, tres, noto com vaig des de baix apretant, apreto, obric, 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 relajo hombros, allargo columna, respiro. Vale. Faríem una altra. Afo aire, tiro, apnea, obric for les costelles, allargo columna, relajo hombros, una, dos, més for les costelles obertes, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu. Baixo. Braços estirats. Cames estirades ara. Allargo columna. Ara el que farem, mentre tinc l'apnea, porto el cos cap avant, cap atràs. Cap avant, cap atràs. L'únic que faig és passar tot el pes del cos a la punteta i als talons. No faig moviment de dalt, sinó és tot a una. Vale? Braços molt estirats, agarro aire, tiro, apnea, i una, avant, dos, detrás, tres, quatre, mantinc les costelles obertes, cinc, sis, set, vuit, nou, respiro. Agarro aire, tiro, apnea, amago panxa, obri costelles, pesa la punta, pesa els talons, dos, tres, quatre, baixo els ombros, cinc, obri costelles, sis, set, vuit, nou, respiro. Agarro aire, tiro, apnea, obric i voy. Una, dos, tres, quatre, cinc, obric més les costelles, sis, set, panxa cap a dins, vuit, nou, deu. Ara el que farem és adelanto una cama, la cama de davant doblegada, la cama de detrás estirada. Cama de davant doblegada, braços estirats, detrás. El pes cap avant. Afo aire, tiro, apnea, obric, una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu. Aguanto la mateixa postura, agarro aire, tiro, apnea, una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu. Canvio de cama, recordo, genoll avant, cama de tras estirada, apoyo el taló, braços estirats, allargo columna, l'esquena, prolongació de la cama. Inspiro, tiro, apnea, obri costelles. Una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set,
8, 9, 10. Agafo aire, tiro, apnea, 1, 2, 3, 4, 5, 6, obric més les costelles, la panxa que va dins i allargo, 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 respiro. Vale. Tornem rectes. Recordem esta postura, la primera postura. Ara el que faig és, les palmes de les mans les apoyo als genolls. Torno a ficar el pes a la punteta del dit gordo. Relajo hombros i allargo l'esquena i baixo el cap. Vale? Cap que va dins, però tronco cap avant. En esta postura, lo mateix. Inspiro, tiro, apnea i faig força per amagar la panxa que va dins i obrir les costelles. Aguanto ahí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agafo aire, no tinc la mà, no m'aguanto, sinó que els dits se queden sense tocar. Inspiro, tiro, pes punteta al dit gordo, apnea, 1, 2, 3, relajo hombros, 4, panxa que va dins, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I una més, agafo aire, tiro, apnea, 1, 2, 3, 4, baixo els hombros, 5, 6, obri costelles, 7, 8, 9, 10. Vale, ara d'esta postura passaríem i mos ficaríem a quatre pates. Quan estem a quatre pates, i quan estem de genolls, les postures que són en terra, els dits, la punteta dels dits, se queda així. Lo normal és que estem així, però sempre en els hipopressius, ai, apoyant, vale? Ens fiquem quatre pates, les mans ahí, el mateix, intentem a l'altura de l'ombro que caiga, les dos. Aguanto l'esquena recta i en el moment que faig l'apnea, tiro, tronco cap avant i fico el cap cap a dins. Vale? Els colzes una miqueta doblegats, perquè si el tenim estirats, l'esquena ja no està recta. Agafo aire, tiro, apnea, tronco cap avant, cap cap a dins, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, torno a puesto. Agafo aire, tiro, apnea, tronco avant, cap a dins. Amago, amago, amago i obric fort costelles, aguanto ahí, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale. Fem una més. Agafo aire, tiro, apnea, tronco cap avant i el cap cap a dins. 1, 2, esquena recta, 3, 4, eixa panxa, dins, 7, 8, 9, 10. Ara, baixaríem una miqueta el cul cap als talons, sense arribar a tocar, apoyo el front a la colxoneta i estiro els braços cap avall. En el moment que faig l'apnea, intento allargar més els braços, estirar-me un poquet més. Inspiro, tiro, apnea, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Agafo aire, tiro, apnea, i una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu. I la última, inspiro, tiro tot l'aire, tiro, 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 apnea, amago panxa, obri costelles, aguanto, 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 força per obrir costelles, allargo els braços, aguanto un poquet més, un poquet, un poquet, un poquet, respiro. Vale. Ara passaríem, el següent, mos ficaríem de genolls. Vale, intentem seguir com una roda. Són postures que van una mica enllaçades entre si. Vale? Esta postura, les mans van ahí apoyades, relajo hombros, no estic ahí, relajo, i el tronco el tiro una miqueta cap avant. Intentem no caure. Columna ben recta, inspiro, tiro, apnea. Una, dos, tres, quatre, cinc, relajo hombros, sis, set, vuit, nou, deu. Inspiro, tiro, apnea, una, dos, tres, relajo hombros, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu. I una més, agafo aire, tiro, apnea, una, dos, allargo columna, tres, quatre, tronco avant, cinc, sis, set, vuit, nou, deu. Pujo braço, respiro, estiro una cama, estiro l'altra. El genoll se quede en una mica de flexió, no l'estirem del tot, una miqueta de flexió, apoyem en els ossets del cul, tiro el tronco una miqueta avant i els braços davant. Lo mateix, tronco, no me caic, sinó ahí, allargo columna. Al principi pot ser que vos moleste, per què? Per lo que parlàvem antes. Con la tendència nostra és estar així, ara com l'estem forçant, se queixe. Però bé, ja que seguim. Inspiro, tiro, apnea. Una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, respiro. Afo aire, tiro, apnea, obric for costelles, allargo columna, relajo hombros, tres, quatre, més que va dins la panxa, cinc, sis, set, vuit, nou, respiro. I una més, afo aire, tiro, allargo columna, apnea, amago, obric, una, dos, tres, aguanto, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu, m'agito. Quan us agitem, el mateix. Els genolls no arriben a estar estirats del tot. Deixem una xiqueta flexió i la punteta dels dits cap amunt. Els braços els fiquem ahí, però detrás. Vale? Agafo aire, esquena recta. Inspiro, tiro, apnea. Una, dos, tres, quatre, cinc, apoyo el cap, sis, set, vuit, nou, deu. Afo aire, tiro, apnea, amago panxa, obric for costelles, un poquet més, una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, cavalls a panxa, vuit, nou, respiro. Agafo aire, tiro,
Apnea. Una, dos, tres, quatre, empujo les mans, cinc, sis, obri costelles, set, vuit, nou i deu. Molt bé. Bueno, estos que hem fet serien com la roda bàsica, que és el que se pot fer tots els dies. ¿Vale? En principi, el que són els hipopressius, els que n'hi ha que fer durant, diuen que durant 3, n'hi ha que fer-los tots els dies, durant 3 mesos. ¿Vale? Els més bàsics són estos, que costa la roda de fer sobre uns 15, com a molt, 20 minutets. ¿Vale? Així que intenteu. Ara farem un repasset perquè es veiéssiu, perquè me'n recordeu, intentarem fer-los tots els dies. Ara tenim temps. 15 minutets al dia. ¿Vale? El recordo. ¿Vale? Ahí, genolls doblegats, ahí, ahí, podríem fer també dalt, estiro una cama, l'altra doblegar, canviaríem a l'altra, l'altra cama, les mans aquí i el cap baix, quatre pates, de quatre pates, cul baix i braços estirats, mos assentem índio, assentats en les cames estirades i gitats. Vale? De manera, durant estos dies, si voleu, estem fent també classes online. Per si a algú li interessa, pot contactar amb nosaltres. Però sobretot recordeu, queda't a casa, mou-te i viu actiu. Moltes gràcies.